Clar, entrar aquí al PMP va ser la primera vegada que sentia que es començava com a professionalitzar una mica el meu camí, no? I va ser també un primer pas com a productor a la indústria. L'any passat vaig tenir la gran sort de guanyar el Premi Millor Dossier aquí al PMP. Jo arribava totalment perduda, era la primera vegada que tenia com un contacte amb la indústria. Vas entrar aquí i clar, va ser l'oportunitat de que algú de fora ja et doni el feedback, t'ajuda a fer créixer el projecte. Hi ha entitats que ja coneixen el projecte, uns festivals interessants com el Sancine. Per molt que tu siguis fidel al que tu sents i demés, necessites també aquesta visió externa per dir això funcionarà d'aquesta manera amb gent que té ja una experiència, un recorregut que jo no tinc. I vas madurant, és molt fort com es va maridant, que dius, veig el camí, no? Ja veig que això es farà realitat.